oblideu-vos del teatre. Deixeu-me que vos diga una cosa com a Xavi, sí o no? Digueu-me que sí. De bon rotllo, vale? A veure... Esteu a gust així, no? Esteu bé? Esteu bé? Perdona'm que m'arrima molt, és que el tanga està allà... És que m'arrima la primera fila, la gent fa... I sabor agra, saps? Sabor agra de que dius, està la cabota bruta, No la tenc que dutxar-me mai, bé. Canal 9. De tot cor. Ara sóc jo, vale? No sóc ningú personatge, vos dic, esteu així a gust, som molta gent, per què no quedem un dia? Mireu-me a la cara. Hòstia, us ho dic en sèrio, quedem un dia, almorzem junts, quedem ahí fora, xeca, hòstia, que no, a les 12, va. Què voleu? Va, un cafè, una tostadita. Això qui ho paga? Jo ho pague jo. Mira tu, vostè, com un cortado, por favor. Això que diu, un cortado, descafeinado de màquina, por favor. No, con la leche desnatada. ¿Tienes sacarina? Pues chica, no el facis un tallat. Hòstia puta, fes-te un timonet. O una casalla, me caguen Déu. Descafé, perdona, Almorzeu tranquil·lament, se n'anem tots, això vos ho dic de cor, se n'anem a Burjassot, en castellano Burjasote. Vale? Se n'anem allà a la rotonda, si l'heu vist, la rotonda que està Canal 9 allà, en el pirulí. Anem allí, xica? I ho rebentem. Va! Sí? Hòstia, en sèrio, és que som molta gent, que podem fer, digueu-me que sí. Vinga, va, Castillo, anem a la porta principal, l'espenta, la reixa en terra, el guarda jurat, ustedes no poden passar, vinga, va. A veure, vosaltres, així que esteu canyerets, a veure, feu-me... Vosaltres s'encarregueu de babalar, vale? Elixir babalar per ell i babalar... L'enganxeu, mira, vosaltres allí feu-me així... Vosaltres s'encarregueu del director d'informatius de Canal 9, vale? Del mòter i se l'agarreu i el pengeu dels ous. De la meua part, a que sí? Tranquils, és que n'hi ha nucs que se solten en seguida. Però jo vos ensenyaré uno que tu li enganxes els dos ous, l'altre ou, li enganxes la polla i estires. I això, com més estires, més s'apreta. Digueu-me que sí. I estires ahí, dels ous, Canal 9, fam un ou, no costa res, hòstia puta. En la mateixa corda podem penjar a l'altre. Coneixeu el vicedirector? Uno que n'hi ha en Canal 9, no ho sabeu això? N'hi ha un tio en Canal 9 que és vicedirector, que porta 20 anys allí, que s'ha dedicat a ensenyar la polla als periodistes. Això és de veres? I diuen Vicenç, diu, sí! Vicenç Sans s'ha dedicat a ensenyar la polla a les... Encara està cobrant de Canal 9. Tu vas allí de visita i dius, oi, és que queria ver les instal·lacions. I fa, pla. Vicenç Sans. I dius, sí, no? Diu, vinga, passa per aquí. Però la mateixa polla fa, vinga. Hòstia, porta 20 anys la polla, fa meravelles. Així que, sí, senyor, simplement era un homenatge a la televisió autonòmica que tenim a València. Que a més, un xicotet homenatge, a més s'han inventat un eslògan, no l'heu vist? La publicitat per tota València, unes pancartes que estan tots allà. Posa, Canal 9, la nostra. Baix podria posar, creueta. Aplaudiment per a Canal 9, vale.